hem anat a Galícia i al País Basc i això. I la gent al·lucina de que hi vagis. Ens diuen, joder, mos pensaven que mai mos podríem veure en directe, saps? I gràcies per venir, perquè sabem que a Catalunya teniu molt de públic i no sé què, i veniu aquí, en aquest baret, que és una merda, i la gent està super, super encantadíssima. Llavors tu pots ser la seva tauleta de... La teva tauleta de discos i tal, perquè els discos potser tampoc arriben allà. I també em diuen 50 euros i te diu... Tot el que m'entri per 50 euros. I diu, pues t'entra tot, tio. Sempre, si m'ho vaig a 50 euros. Inclús se pot enrotllar amb aquesta senyoreta d'aquí darrere. La pot convidar una cervesa i entablar una conversació. No sé, que de vegades tenim por, no? I doncs el rock a tots els anys 90 se tenia aquesta por, aquest escepticisme de sortir. I jo he experimentat tot el contrari, que la gent al·lucina, la gent no s'ho creu, la gent diu, van anar a tocar a Santander i me venen dos tios i me diuen, vàrem anar a comprar l'entrada immediatament, diu, perquè tenien por de que si no venia un mínim, suspenguéssiu el bolo. I no, tranquil, saps? És al·lucinant que heu vengut fins aquí, tal. Al contrari del que pot pareixer que vas allà i t'hi diuen, i tu... Tu qui ets, saps? Estem parlant d'un públic alternatiu, no? Està clar que tenim els números són molt limitats per allà. Però que mira, que aquesta és la meva experiència. Sí, les experiències que hem tingut són semblants. Jo, de fet, és més per mandra meva, des que vam plegar de l'Último, doncs m'he limitat una mica en els viatges i tot això, però no per una qüestió, per cap prejudici. Els cops que hem sortit, que hem anat a Múrcia, o també a Cantàbria, al País Basc, que anem amb cada disc, sempre l'acollida és molt bona, i és això. El que és cert és que, esclar, allà sí que estàs amb un públic alternatiu. Aquí tenim el mainstream, se suposa, perquè és l'únic que hi ha, si és que en tenim, i allà sí que realment es pot permetre... El mercat espanyol es pot permetre un públic alternatiu que, òbviament, és un públic que li interessa moltíssimes coses dels que es fan aquí. Sí, li interessa tot. Li interessa moltíssim, a més. Tot el que se fa aquí, el que se fa als Estats Units... Com aquí. Aquí també passa, aquí també venen grups de Santander i va gent. Totes les ciutats tenen els seus 100, 150, 200, 250, 300, depenent de lo grossa que sigui la ciutat, de gent que cerca sentir allò diferent. Autèntics aficionats a la música que ho volen saber tot. Exacte. I aquests venen. Jo crec que tant els teus discos com els nostres agraden als nens petits, per la senzilla raó que perquè ho entenen. Entenen a dins les cançons el que està passant i tot, no? No ho he pensat mai, però és veritat que sí que els agraden, sí. També una de les coses que he pensat és que durant tota la meva vida és que per agradar, perquè una cançó agradi, l'únic que necessita és que s'entengui. També la veritat és que ens movem en un mercat tan petitonet, que si no som mainstream, o sigui, el mainstream en aquest mercat és tan minúscul, pensem que el mainstream del nostre mercat és molt més petit que l'art i assaig de mercats germans o del cinefòrum. Llavors, si no pots aspirar al mainstream, realment no existeixes en absolut. I fa una mica de pena i de tristesa, per què? Però, bueno, també obliga els músics
i els creadors, en general, encara que sigui una mica, una paraula una mica trista, també els obliga a estar més desperts i més enganxats al món del que ho estarien en qualsevol altra cultura, no? El gremi dels músics és molt democràtic i hi ha de tot. Hi ha molt bestiar. Mm. I és una de les coses que és més divertida de ser músic. Perquè en un mateix conjunt hi ha des d'un tio que té 6 carreres a un tio que ha sigut, doncs un tio expresidiari que toca la bateria. Mm. I la música fa que aquesta gent estiguin units per coses molt més, per llaços molt més intensos del que ho estarien en la vida civil. I em sembla que això potser es dona en altres gremis, però en el gremi de la música especialment. Hi ha tios llegidíssims en el gremi de la música, tios superintel·lectuals, com aquí el Joan Miquel, però també hi ha garrulos autèntics que et mors de riure amb ells, no direm noms, i que són imprescindibles per al bon funcionament d'un conjunt musicovocal moderadament modern. I si tinguessis un conjunt només d'intel·lectuals o un conjunt només de garrulos que existeixen, els resultats són de vegades són molt més decebedors que quan es donen aquestes curiositats. Jo crec que quan en un grup de música se nota tot això moltíssim, perquè arriba un moment quan ja dos uns anys girant i això que a ningú se li ocorreix entablar una conversa en 200 quilòmetres. És veritat. Saps? Dius, per què? Saps? Jo que sé, nosaltres quan gravàvem el disc a Porreres, que està com a un poc menys d'una hora de Palma, que per cert te vaig dir que ja estàvem escoltant Oh My Love, perquè durava més o menys el que estava. Amb en Pere i jo, el bateria i jo, que som, entre comentes, els fundadors d'Antònia Font, no mos deien ni una paraula. I després mos posam a tocar i mos entenem a la perfecció, mos miram, somreim... La música és una cosa... Aviam, podem parlar dels textos, de les lletres, del sentit de l'humor, d'una aproximació a la... A reflexions sobre el món així, quotidià, una mica... peculiars i tot això, però finalment la música és el que ens fa lliures. La música ens fa una mica enlairar-nos per sobre de tot això, perquè fins i tot els textos, hi ha un moment o altre que t'enfrontes doncs, material molt, molt tocat, ja, i molt... O sigui, per les paraules, no? Tu tens... Me falten paraules. Sí, me sobren paraules, però no tinc res a dir. Jo tinc una cançó que es diu Putes paraules. Jo sempre dic una cosa, i és que un que s'ha fet enginyer o s'ha fet abogat, això, pues té un risc, no? L'enginyer té risc que si la cagues, pot se'n va per avall i no sé, se'n moren no sé quants. Mm-hmm. Abogat que un pot acabar a presó, però el músic quina responsabilitat té? Cap ni una. Veritat, perquè la matèria primera amb la que treballem és la llibertat. Una mica, torno a això, no? I si no l'utilitzes, és que estàs... Realment estàs... Has equivocat l'ofici. Estàs equivocat molt. O sigui, un músic... poden anar bé o malament les coses, però el que no pots renunciar mai és a que realment ets lliure. O sigui, per això t'has fet músic. Després que això, el que tu fas, pugui interessar la gent o trobis una manera de difondre-ho o de fer la suficient propaganda perquè la gent ho escoltin, això ja són altres temes de l'ofici. Però el nucli de l'ofici està basat en la pròpia llibertat i en el fer el que realment t'apassiona.